Nosaltres som conscients que el comerç a Lleida és un element estratègic perquè el comerç és el que dona vida a una ciutat. També som conscients des del Partit Popular que els comerciants ho estan passant molt malament. Aquesta crisi fa que els seus beneficis cada vegada siguin més minses. Per això nosaltres des del Partit Popular proposarem dos tipus de mesures, unes econòmiques i unes altres institucionals. Dintre de les mesures econòmiques, des del Partit Popular, sempre que sigui possible, potenciarem que l'adquisició de béns i la prestació de serveis sigui de veïns del nostre municipi. A més, aquests serveis o béns després no ens comprometem a pagar en 30 dies, com diu la llei, i en cas contrari pagarem interessos de demora d'ofici. També som conscients de la dificultat que hi ha i donarem ajuts tant per modernitzar els negocis com per ficar nous negocis a Lleida als emprenedors. Potenciarem la regidoria de comerç, mercats i consum, així com també crearem una finestreta única entre els comercials i l'Ajuntament i una taula de comerç local, perquè totes les decisions que es prenguin des de l'Ajuntament tinguin en compte les inquietuds dels comerciants de Lleida.